abans de poder descansar. Fins quan les bombes hauran esclatat, abans que no en quedi cap. Això, amic meu, tan sols ho sap el vent, escolta la resposta dins del vent. Això, amic meu, tan sols ho sap el vent, escolta la resposta dins del vent. Quants cops haurà l'home de venir amunt per saltar que ha de veure el cel? Quantes orelles haurà de tenir abans de sentir plorar el món? Quants de cops mirarà el seu entorn per saber que mor massa gent? Això, amic meu, tan sols ho sap el vent, escolta la resposta dins del vent. Això, amic meu, tan sols ho sap el vent, escolta la resposta dins del vent. No, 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 no. Tenim memòria, tenim futur. Denunciem la irresponsabilitat, la negligència i l'hostilitat de les representants polítiques de l'Estat espanyol i de la resta dels estats europeus davant l'èxode de persones desplaçades que cerquen un lloc segur i estan tancant-nos les portes a dones, homes i infants que necessiten protecció. Negant-los el dret a la lliure circulació i a les vies legals existents, se'ls obliga a quedar exposades al negoci impune del tràfic de persones i a arriscar la seva vida constantment. Ens unim per exigir a l'Estat espanyol i a tots els estats de la Unió Europea perquè apliquin les vies segures previstes, perquè totes les persones que han hagut de deixar el seu país, pels motius que siguin, puguin sobreviure i viure dignament en comptes d'haver de deixar-hi la vida. I també perquè les lleis ja incloses en els tractats internacionals d'asil i de drets humans s'apliquin immediatament. Denunciem també les accions policials dels estats europeus o els règims que treballen al seu servei contra les persones desplaçades, les càrregues amb gasos lacrimògens, la repressió del voluntariat, la dispersió violenta i els trasllats contra voluntat o a través de falses informacions a centres de detenció, on les condicions sanitàries, alimentàries i mèdiques són deplorables i se'ls impedeix l'accés a l'ús legítim dels recursos i dels drets legals. Rebutgem els tractes inhumans que reben les persones que han patit un desplaçament forçat, inclosos els tractes que pateixen les persones privades de llibertat sense haver comès cap tipus de delicte. Certament és una crisi humanitària, però té causes morals, polítiques i econòmiques. I a més, evidencia una greu crisi de fons, una crisi de les polítiques europees de control de fronteres. Demanem consciència social, compromís i voluntat política.
per actuar juntes amb valors humans, amb respecte, responsabilitat, solidaritat, esforç i empatia. Catalunya vol parlar amb veu pròpia a Europa i al món per defensar el respecte dels drets humans. Cal reaccionar davant de qualsevol vulneració de drets humans. Som aquí perquè volem transformar les fronteres que existeixen entre nosaltres. Encara que sigui difícil, un món millor és possible. L'actual govern espanyol ha dimitit de les seves responsabilitats morals i legals. Exigim al futur govern que aculli les persones refugiades i garanteixi el dret d'asil a totes les persones. Que deixi de bloquejar les iniciatives d'acollida. Que revisi la llei d'asil espanyola, que és absolutament restrictiva i injusta. Exigim al futur govern espanyol i a la resta dels governs de la Unió Europea la revocació immediata del pacte immoral entre la Unió Europea i Turquia i de tots els acords d'externalització de fronteres. També exigim la fi dels acords de militarització de les fronteres i la destinació d'aquests fons al rescat, l'acollida i l'ajuda humanitària. Reclamem també la protecció del voluntariat. Demanem també l'immediat i fàcil accés a les vies legals d'asil i a les vies segures per a les persones que han hagut de deixar enrere casa seva. Reclamem la fi de les polítiques que donen suport al manteniment de dictadures i participen en la destrucció d'altres països amb intervencions militars, venda d'armes, espoli de recursos naturals i explotació de persones. Exigim el respecte al dret d'asil i la fi de les polítiques que destrueixen la vida, sempre la vida del poble, mai la de les persones poderoses, i l'aplicació immediata d'aquelles polítiques que la protegeixen. Exigim un canvi de polítiques migratòries, de protecció internacional i d'acció exterior que permetin assolir un món basat en el respecte pels drets de les persones, els drets humans, en la igualtat d'oportunitats i en el diàleg com a eina de resolució de conflictes. Cap persona no és il·legal. Tenim memòria, tenim futur. La solidaritat és la tendresa dels pobles. L'Europa que va trigar tants anys a demanar perdó pel genocidi de jueus, què farà ara amb el que té entre mans? Mediterrani, fosa comuna. Qui va dir que l'Holocaust mai no es tornaria a repetir? Stop! Tràfic de persones! La falta de vies segures no atura les persones que fugen buscant refugi. Només serveix perquè s'enriqueixin les màfies i xarxes de tràfic de persones. La Unió Europea s'enriqueix en les seves morts. Els grans lobbies de poder europeus prioritzen els seus interessos econòmics abans que la vida de les persones. Les nostres armes, la seva guerra? Les guerres i l'èxode de refugiades són el gran negoci per al capitalisme europeu fonamentat en la venda d'armes. Frontex desobeeix.
La Unió Europea està incomplint la legislació referent a la migració. En comptes d'això, paga per blindar fronteres. Europa, obre fronteres. De què tens por? Que ens tornin a ensenyar matemàtiques, àlgebra, medicina. On són les criatures? Europa és còmplice del segrest i d'aparició d'aproximadament 10.000 criatures segons dades de l'Europol. Polítics, volem respostes. Ja no podem tolerar més excuses. Les nostres governants no ens representen perquè estan actuant de manera negligent i xenòfoba. Sí, ara. I ara anem a cantar una cançó que es diu Solo le pido a Dios. L'únic que en aquesta ocasió li hem canviat la lletra. Aquí teniu la lletra, la podeu ara cantar si voleu. Genocidi que és inevitable per gaudir de la pau que ven les armes. Un genocidi necessari per a incrementar benestar que no vol tenir límit. Un sistema que creix ofegant vida. Acceptat perquè no es pot tenir escrúpols. Un genocidi més, condemnant valors fills de l'amor, incapacitat de fer justícia per a conservar la mesquinesa. Un genocidi Gómez.
coordinador de l'ANC, i Rosa Maria Codínez, presidenta de l'Òmnium Tarragonès. Bona tarda, amics. Gràcies per la vostra assistència. Moltes gràcies a la plataforma Stone Van Morton, que és la dissenyadora de la idea d'aquesta performance, al Som Comerç Just i Banca Ètica de Tarragona, que ens ha deixat de l'equip de so, a la Mons Bulló, que s'ha llegit el manifest, a la nostra cantant, la Cecília Panicello, que ho va fer de fàbula com sempre, al músic Lluís Martí. Lluís, moltes gràcies. També el Roger Conesa, que també ens ha deixat els tirs de so, el Pep Torrell de Tarragona Nàutica, que ens ha deixat les armilles amb els que hem fet els perfumants, i a tots els voluntaris, voluntàries i a tots els assistents, i moltes gràcies per fer aquesta perfumants, que espero que ajudi a conscienciar la ment dels nostres dirigents. Gràcies. Bé, bona tarda. Moltíssimes gràcies, reitero, em sumo a les gràcies que ha expressat el Carles. Realment, amb aquesta performance que avui hem fet, ens ve a la memòria tot el que estem vivint i veient a totes les xarxes i que estem veient a tots els mitjans de comunicació. Realment, colpeix, entendreix, però el que sí que tenim clar és que si nosaltres som uns interlocutors directes amb Europa, nosaltres tindrem capacitat de poder parlar, tindrem capacitat de poder discutir i de poder decidir les polítiques que volem pel nostre país. Per tant, nosaltres volem ser una nació, nosaltres volem un estat, perquè creiem que un dia també vam ser expulsats del nostre país. Sabem què vol dir tenir memòria històrica, sabem dels nostres avantpassats que van passar la frontera i van ser exiliats, sabem dels camps de concentració de la Catalunya Nord, ho coneixem, ho hem vist, sabem quina situació tenen tota aquesta gran quantitat i munió de persones, no volem que passin per aquesta situació, ens dol no poder prendre les decisions, i per això lluitem des de l'Assemblea Nacional i des d'Òmnium perquè volem ser un estat d'Europa. Nosaltres volem seure a la taula per discutir les polítiques que s'han de fer no només de cara als refugiats, sinó d'altres i altres i altres situacions que vivim dia rere dia. Per tant, amics i amigues, això és un exemple, aquesta és una realitat que la vivim, que la sabem, que colpeix, que entendreix i que ho expressem de la millor manera que sabem. Bé, ens tornarem a trobar segurament, tenim moltes mancances, ho continuarem treballant, ho continuarem expressant, ho continuarem denunciant i aquí ens trobaran ferms i sense treva. Bona tarda a tothom i visca Catalunya lliure! Aquesta gent no ens cansa mai, som incansables.